Les televisions de proximitat de Catalunya busquem el millor cantant d'aquest any. Si t'agrada cantar, ja pots apuntar-te a OP Fest, el concurs de cançons originals en català entre els diferents territoris de Catalunya. Després de l'èxit de les tres anteriors edicions, torna el talent musical de les televisions locals realitzat per la xarxa i Ràdio Televisió Cardedeu. Des d'aquest dilluns fins al dia 24 de setembre, tant solistes com grups musicals de fins a 5 membres a partir de 16 anys i sense límit d'edat es poden apuntar omplint el formulari que s'ha habilitat al web del concurs. En aquesta inscripció caldrà enviar un vídeo en condicions òptimes d'imatge i so interpretant la cançó pròpia amb la qual es vol participar. Partint de les inscripcions, cada televisió local farà un càsting per escollir la cançó que els representarà. Un cop seleccionades, es farà una primera fase on, a través de les televisions locals i el públic, s'escolliran els 14 representants que finalment participaran en una única gala televisada en directe l'11 de gener de 2025 al Teatre Auditori de Cardedeu. Per tant, estem buscant el representant de Vallès Oriental Televisió a aquest concurs. Vols ser tu? Si creus que pots representar BOTV a l'OP Fest amb la teva cançó pròpia, no t'ho pensis més i inscriu-te al web del concurs.